Aquest mes han començat les obres de remodelació integral del vestíbul de l'estació de Marina a la línia 1 del metro. Entre d'altres millores s'instal·laran dos ascensors, un des de l'andén del vestíbul i un altre que tindrà sortida al carrer. A més, s'eliminaran alguns graons de les escales interiors. Amb aquestes millores, l'estació quedarà adaptada als criteris d'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. L'objectiu d'aquestes i altres obres és doncs, preparar l'estació per el que nosaltres diem mobilitat universal, és a dir, posar ascensors, escales mecàniques, etc., de forma en manera que aquestes la integrem dins de les estacions que en aquest moment ja tenim adaptades per a totes les persones que, independentment de la seva mobilitat, és a dir, facilitar, en definitiva, que el ciutadà de Barcelona pugui baixar al metro en total i absoluta normalitat, sobretot aquelles persones que van en cadira de rodes. El redisseny de l'estació de Marina obligarà a tancar el vestíbul durant uns 8 mesos. Durant aquest temps s'accedirà a l'estació mitjançant un vestíbul provisional que quedarà situat a la sortida d'emergència de l'estació, a la cantonada del carrer Sardenya amb el Bugàvars. A banda de l'actuació de Marina, es troben en fase d'execució altres obres per fer les estacions de Passeig de Gràcia i Fontana accessibles. En total es farà una inversió de més de 120 milions d'euros per millorar els accessos i eliminar de forma progressiva les barreres arquitectòniques.